A la Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord, l'Institut Català de la Salut presta serveis d'atenció a primària a prop d'1.400.000 ciutadans, que estan compresos en 70 municipis, que pertanyen a les SAPs del Vallès Oriental, del Vallès Occidental i del Barcelonès Nord i el Maresme. La duen a terme 66 equips, dos dels quals són penitenciaris, i treballen en un total de 84 CAPs i 23 consultoris locals. Alguns d'aquests centres tenen com a hospitals de referència a l'hospital propi de l'Institut Català de la Salut, Germans Trias i Pujol. La resta es coordinen amb altres 11 centres hospitalaris de referència del Sistema Sanitari Integral d'Utilització Pública de Catalunya, SISCAT, que hi ha en una àrea tan àmplia com és la Metropolitana Nord. Tenim, això sí, un treballador social en un equip propi de salut mental i un altre treballador social propi també en un equip d'atenció a les toxicomanies. I lògicament també disposem de l'atenció especialitzada. Entre els professionals que hi treballem, en aquests moments som més d'una seixantena de treballadors socials sanitaris que ens hem anat incorporant paulatinament. La Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord treballa per processos i està liderat des de la Direcció Assistencial. És important, aquest element és molt important, atès hi ha un compromís de tota l'organització perquè tots els processos estiguin lligats entre ells. Per exemple, quan parlem del procés de cronicitat o el procés de salut mental, lògicament hi ha treballadors socials, sanitaris, que formen part d'aquest procés, no? Con la qual garantim la transversalitat en el treball i en l'atenció a les persones.
un procés clau per l'organització en tant en quant va adreçat directament a accions i atenció a al pacient, que lògicament és l'objectiu clau que té la nostra organització. El procés s'orienta a aconseguir els principis d'eficàcia, eficiència, flexibilitat i descentralització, també de l'accessibilitat en relació al pacient, la família i el seu entorn i comunitat, en una visió absolutament proactiva. El grup motor està integrat per tot el grup operatiu i ja té una orientació multidisciplinària, amb la qual s'incorpora un metge, una infermera, una administrativa, altres professionals de suport, com és la unitat de suport a la qualitat de l'EDAP, un tècnic de salut i el suport de la direcció assistencial de processos de l'EDAP. El plano personal m'ha portat al poder treballar en un grup multidisciplinar, poder tenir coneixements de diferents parts professionals, perquè participen professionals tant sanitaris com no sanitaris, i això jo penso que m'enriqueix molt, no?, a la meva visió àmplia del procés. També ens ha permès, doncs, aconseguir adequar les ràtios de professionals. Jo penso que també és molt important, perquè ara tenim treball social a tots els equips de la Metro Nord. Ens ha portat, doncs, una mica metodologia, ens ha portat poder treballar el rol del treball social dintre de la primària. Ens ha permès també, doncs, poder treballar més intensament amb els agents socials, com són els ajuntaments. Està integrat per la líder del procés d'atenció social sanitària, la Maria Antònia Rocaballera, i els referents territorials de totes les SAPs. En ells s'avança en qüestions més tècniques, de procedimentació, i es proposen temes d'abordatge nou i s'orienten els objectius del grup motor. Liderem i gestionem les reunions del grup de treball social del territori, col·laborem amb l'acollida dels nous professionals de treball social del territori, d'utilització i seguiment d'ells. Col·laborem, orientem i definim circuits, procediments i rutes, processos, comunitària, cronicitat, comunicació dins i fora de l'EAP i amb la resta dels treballadors socials del territori. La definició, la seva monitorització dels indicadors i també la implantació del procés dintre del territori. Hem col·laborat amb el lideratge del grup d'avaluació amb els indicadors del procés. També hem sigut interlocutors del líder del procés dintre del territori. Ser referent implica fer un esforç per mirar més enllà de la nostra tasca del treballador social en el nostre equip i poder copsar i recollir les realitats dels companys dels territoris, per després traspassar-ho a l'EDAP i d'aquesta manera crear sinergies que ens permeten avançar en benefici de tots. El procés d'atenció social sanitària s'ha treballat amb els equips en cadascuna de les reunions territorials de treball social. En totes elles s'ha parlat sempre algun punt que intenti desenvolupar la implementació del procés. S'ha fet utilitzant diverses metodologies que normalment ens són pròpies pel nostre coneixement i bagatge, com les dinàmiques comunitàries, les dinàmiques grupals, etc. La part de reptes i la part del futur és la que hem de poder preveure, i un dels inconvenients seria l'implementació. Als diferents territoris la implementació no podrà ser de la mateixa manera a tots els territoris, perquè cada territori té la seva manera de funcionar i la seva manera de treballar. Amb la resta de companyes que vam entrar per cobrir totes les vacants que hi havia al territori, vam rebre una mica una formació sobre aquest tipus de treball que s'està implementant a la Metropolitana Nord sobre el treball de processos, i bueno, hem tingut aquest tipus d'adaptació, de situar-nos, de posar-nos en context de tot el territori, no només implantant-ho als companys, sinó també a totes les entitats externes. Una cosa ha portat claríssimament, no?, que ha consolidat el treball en equip. Un treball en equip entre les referents de treball social sanitari de les SAPs
i jo mateixa. Una altra d'aquestes referents també en els companys del territori, on intentem que arribi el màxim possible i s'impregnin del que és el treball per processos. En relació a l'atenció al pacient, que realment és el que ens interessa, s'aporta el poder homogenitzar l'atenció. Ens aporta també una millora contínua en tant en quant avaluem i fem seguiment de tots els indicadors d'avaluació. Ens planteja també i ens permet un consens professional en tant en quant tota la documentació que treballem, la treballem des de la revisió bibliogràfica i també des de l'aportació de tots els professionals i bàsicament dels treballadors socials sanitaris del seu contingut tècnic. Treballar a partir dels models evolutius de la malaltia, poder incorporar les cures socials, treballar proactivament en un model salutogènic d'atenció a la ciutadania i col·laborar lògicament i potenciar tot el que és la tasca comunitària en el territori de referència.